un net de Ferran d'Antequera, que també es deia Ferran, es va casar amb la reina Isabel de Castella. Foren els reis catòlics. Amb aquest casament, Catalunya i tota la corona d'Aragó va quedar unides amb Castella. Net de Ferran el Catòlic, va ser l'emperador Carles V, un dels monarques més poderosos que hi ha hagut al món.